Ja es compleix una setmana des de que va començar l'incendi forestal de Villanueva de Viver. 4.700 hectàrees estan afectades pel foc, 55 quilòmetres lineals i 1.500 veïns han sigut desallotjats de les seues cases. La passada jornada va ser bona i tot va segons el que es preveu. Per això, 200 d'aquests veïns desallotjats pertanyents a la localitat de Villanueva de Viver, Higueras, Pavies i Puebla d'Arenoso i les seues pedanies han pogut ja dormir a casa amb la condició de no eixir del nucli poblacional, i que únicament els veïns podien endissar-se en aquestes. Les previsions d'aire les pròximes hores són desfavorables i aquesta és la raó per la qual segueix restringida la mobilitat i 1.400 veïns continuen sense tornar a les seues cases. D'altra banda, ja han començat a desescalar-se diversos mitjans d'altres comunitats autònomes que han estat ajudant en les tasques d'extinció del foc a la comarca de l'Alt Millars de la província de Castelló, passant de 500 efectius terrestres i 23 mitjans aeris a 300 efectius terrestres i 17 mitjans aeris per a refredar els punts calents i també les zones de difícil accés com Fuent de la Reina o el Barranc de Maimona i vigilar aquells parcel·les que puguen ser més susceptibles de tornar a encendre la flama quan les ratxes d'aire arriben a l'interior de la província.